Molt bon dia, doncs continuarem en aquesta jornada. Soc Miquel Estapé, el subdirector del Consorci IOC, i m'ha tocat moderar aquesta taula on explicarem quatre experiències diferents en què han estat impulsant la factura electrònica a les seves organitzacions. Jo m'he permès la llibertat de, com que aquest és un tema, el de la factura electrònica, una mica avorridot, doncs fer una petita introducció una mica desenfadada. I aquesta presentació desenfadada la volia començar preguntant-vos si coneixeu aquest noi que surt aquí en aquesta pantalla i que s'ha fet molt popular a les darreres setmanes. Aquest noi es diu Nick D'Aloisio, és anglès, és molt jove, ara té 17 anys i amb 15 anys va començar a desenvolupar una aplicació que li ha posat aquest nom de Zoomly. Una aplicació per mòbils que s'ha fet extremadament popular i exitosa els darrers mesos, fins al punt que ha aconseguit que més de 500.000 usuaris utilitzin aquesta aplicació en tan sols 4 setmanes, que s'hagi convertit en l'aplicació número 1 a l'Apple Store en 28 països, i bé, i de fet aquest noi ara, a dia d'avui, s'ha fet ric. I s'ha fet molt popular, sobretot amb els pares que tenim fills adolescents, que els diem, doncs, preneu nota, no?, i a veure si els en retireu doncs ràpidament, no? Bé, què fa aquesta aplicació? Doncs aquesta aplicació, el Zoomly, aconsegueix fer molt simple, ràpid i eficient una cosa molt habitual, que és llegir notícies, accedir a la informació, perquè tots volem estar informats. I el que fa és seleccionar entre milions de notícies quines són les més destacades. Tria de cada una de les notícies el contingut més rellevant i ho fa d'una forma intel·ligent i crea resums de 400 caràcters. Això es diu fàcilment, no? Ell explica en un vídeo molt divertit que tot això ha aconseguit amb algoritmes genètics per emular la forma de pensar humana, utilitzant mètriques orgàniques per extraure els temes més rellevants. Bé, per algun motiu doncs ha sigut tan popular i no és tan fàcil. Ha aconseguit que en aquestes poques setmanes que ja s'hagin llegit més de 90 milions de resums d'aquestes notícies de Zoomly. O dit d'una altra forma, aquest noi, en Nick D'Aloisio, ha innovat en una tasca que fem molt habitualment. I davant dels milions d'informacions que ens inunden i ens col·lapsen, aconsegueix fer tot aquest procés molt més eficient, molt més fàcil i sobretot que estalvia temps. I ell té una forma molt curiosa d'explicar com estalvia el temps. A veure si em funciona. Diu que estalvia a cada usuari de la seva aplicació el temps suficient perquè es prengui un bany. Això és molt difícil de valorar en diners, però el cert és que Yahoo ha pagat per aquesta empresa 30 milions de dòlars i a més li ha ofert una feina també molt ben remunerada a aquest noi perquè continuï a l'empresa. Dit tot això, què té a veure amb la nostra jornada? Doncs a Catalunya, en el sector públic, estem gestionant al voltant d'un milió de factures en format paper. I les administracions públiques estem inundades d'expedients en paper, de documents en paper, de factures en paper, amb uns costos de temps i de gestió enormes. I a més ens trobem amb una contradicció, i és que tant les empreses que relacionen amb l'administració com la pròpia administració, en la seva gestió interna, treballen electrònicament i tenen aplicacions informàtiques en què gestionen per mitjans electrònics. Però a l'hora d'intercanviar-nos informació, ho fem majoritàriament, com hem vist en les dades que ha presentat abans la Beatriz Autodel, majoritàriament en paper. A Catalunya vam ser capdavanters fa 3 anys presentant un servei que volia resoldre la problemàtica de la gestió d'aquest milió de factures. I vam crear aquest servei, l'EFACT. Un servei que aconsegueix, sobretot, un estalvi
de 14 euros. Té moltes altres avantatges, però sobretot té un estalvi total entre la part de l'empresa i la part de l'administració de més de 14 euros, segons aquests estudis que us comentàvem abans. I parlem d'estalvi total, perquè des del punt de vista de l'administració entenem que aquest és un projecte de país, no només de les administracions. I és un projecte en el qual volem que, per una banda, les empreses tinguin menys càrregues administratives i siguin més competitives. I per l'altre costat volem una administració més eficient en la gestió dels recursos públics. De tot plegat, dels dos beneficis, d'aquests 14 euros que aconseguim en total, tots en sortim beneficiats. Les empreses proveïdores i les administracions. I aquest és un servei que ja està desenvolupat, ja s'ha fet les inversions que s'havien de fer, ja ha estat provat durant diversos anys, està consolidat, està madur, però és cert que no té el nivell d'ús a dia d'avui que desitjaríem. No estem aconseguint tots els nivells d'estalvis que aquest servei ens ofereix. I estem en un nivell d'usos menors al 5%. Nosaltres sabem que amb aquest servei, tot i que té molts avantatges i molts beneficis, ningú ens vindrà a oferir 30 milions de dòlars per comprar-lo, com el cas del Nick d'Aloisio. Ara bé, ens conformem simplement en que les administracions catalanes i les empreses catalanes l'utilitzin i es beneficiïn de totes aquestes avantatges. Tenim present que és gratuït tant per les empreses com per les administracions. I que el que queda pendent per fer, que sabem que és el més important i el més complicat, és promoure el canvi dintre les vostres organitzacions. El canvi organitzatiu, el canvi cultural, el canvi en processos, etc. I aquesta feina, malauradament, des del Consorci OC no la podem fer. Us podem ajudar, us podem acompanyar, però depèn de cadascú de vosaltres. Avui aquí tenim quatre experiències de quatre administracions diferents, de diferents tamanys i de diferents característiques, que salvant les distàncies i sobretot salvant l'edat, podríem dir que tenim quatre amics d'Aloisio, que han tingut l'empenta o el lideratge de canviar la forma tradicional de treballar a les seves organitzacions, a les seves administracions, i comencen a aconseguir una part d'aquests estalvis per fer les seves administracions més eficients.